El golf del Peralada va acollir la segona prova de la 52a edició del Gran Premi de Catalunya Hexagonal 2018, després que la primera prova es disputés al Club de Golf de Llavaneres. Com a club ens encanta rebre competicions de nivell tipus hexagonal, pentagonal, pel fet que molts jugadors d'arreu de les contrades de Catalunya i pel que he vist aquest any, seguidors habituals de l'hexagonal, d'Aragó, que venen a Peralada, que si no, vulguis o no, estem molt al nord i a vegades costa que els jugadors arribin fins aquí dalt. I fer tornejos com aquests fa que vinguin molts jugadors de bon nivell i això sempre agrada en un camp. A l'hexagonal hi participen 58 equips, masculins, femenins o mixtes, formats per 4 jugadors i cada prova consta de 3 dies de joc. Els equips de l'hexagonal espero s'hagin trobat al camp en unes òptimes condicions. Pel fet de ser febrer el camp sempre pateix una mica més, però aquestes pluges d'aquests últims dies han fet que el camp tingués una altra vegada una mica de força i d'esperit, que en diem aquí. L'hexagonal és un torneig hàndicap en què disputen 18 forats stroke play en cada camp, en què se sumen els 3 millors resultats dels 4 membres de l'equip. Aquest any, però, s'hi han afegit novetats, com ara l'elecció de les barres de sortida o l'agrupament dels equips per suma de hàndicap. I a més de lluitar per la general, també hi haurà mini-hexes, competint amb els equips assignats en grups de 10. El guanyador rebrà un premi especial i també hi haurà classificacions individuals. Realment, els jugadors coneixen bastant bé el reglament de l'hexagonal. Pensa que és una prova de fa 50 anys que juga i encara que hi ha hagut algunes variacions, la gent el coneix bastant bé. No hi ha massa problema amb saber quin reglament és. Peralada es un gran campo muy clásico y perfecto para jugar el hexagonal. Nos preparamos entrenando un poquito más y así estar más preparados para la competición. Peralada, el guanyador de la prova va ser l'equip 31, anomenat Six Friends, i format per Víctor de Frutos, Ricard López, Toni Ramírez i David Martínez, que van signar un total de 216 cops. Aquest equip va haver de treballar molt al triomf, ja que va quedar a només un cop del segon classificat, l'equip 17, capitanejat per Jordi Sararols, que va acreditar 217 cops, i a 2 del tercer classificat, l'equip 24, el No Me Acuerdo, capitanejat per Marta Estany, que va acabar amb un total de 218 cops. Bé, les consultes més habituals en uns torneigs com l'hexagonal normalment venen a ser gairebé sempre sobre les regles locals. És a dir, pregunten molt sobre com poden col·locar la bola, si els camins són obstruccions, bastant sobre les regles locals que no es miren, desgraciadament, abans de sortir al camp. El Six Friends va sumar els 216 cops gràcies a la millor volta del dia de Víctor de Frutos, amb 69 cops, seguit del 71 de Ricard López i del 76 de Toni Ramírez, mentre que el resultat descartat va ser el de David Ramírez, amb 78 cops. Aquesta gran volta la va igualar l'equip 16 en la tercera jornada, encara que per hàndicap i el triomf parcial va correspondre als Six Friends.
La millor volta individual en la categoria masculina la va fer Joan Grau Matamoros, de l'equip 52 amb 68 cops, mentre que en la categoria femenina la millor volta la va fer la Maria José Ibars Torres, de l'equip 24, amb un total de 70 cops. Les properes proves de l'hexagonal es disputaran al Club de Golf de Sant Cugat, al Club de Golf de Beaumont, al Club de Golf Barcelona i finalitzarà el Real Club de Golf de Cerdanya.